Ara que si vols, em queda fer-te companyia. No cal, dona. O si vol, podem avisar a Valderreu i que envien el metge. Dona, no crec jo que per una agonieta... Clar que no, sí. Va, que només ha sigut una indigestió. La pista de la matrona se pierde en Alicante. Busqué en el censo de la época, pero no hay ni rastro. Pero la que sí que conoció fue a su única amiga, una tal Lola Durán. ¿Y sabe algo de esa mujer? Que vive en Madrid. Va, torneu a la faena. Això, això. Torneu a llamar-vos per 4 duros. Que no m'has sentit o què? Tu on vas? Si busques algú que tanque la boca, ja te l'has trobat. Aparta't del mig, que amb tu no va la vaina. No, no m'aparte, no. Roc! A veure, cavallers, un poc de calma. Va, tot el món a treballar. I tu davant de tot, Roc. Au a la faena, va. I no em facis penedir-me d'haver-te contractat. Hages volgut defendre'm o no. M'has posat de cul a la gent de la cooperativa i del poble. Deixa de donar-li el verí durant un parell de dies, que la sang respire. Però res, Victòria, ja està bé de jugar. I si no estàs disposada a fer les coses com les hem de fer, ho deixem ara mateix. M'has sentit? No, per favor, Narcís, ara no et facis arrere. No. No em facis tu fer-me arrere. El que em preocupa és el que ha passat amb aquest Jaume. Un altre imbècil. És el president de la cooperativa i el gendre de Joaquim Falcó. L'home que, vulguem o no, fa i desfà al poble, a la bodega, a la cooperativa i no sé si a l'Ajuntament. Qualsevol cosa, lleva d'enfrontar-nos a ell. Argentina, Uruguai, repertori, un apoderat famós. Com és que has tornat? Deu ser que m'estima més cantar per als amics. Oi, perdona un moment. Tranquil·la. Centraleta de l'Alqueria Blanca, diga. Un moment, comunique. També he vingut pel que ha passat este matí a la terra. Vull dir-te que ho lamente. Que ho lamente de veres. Jo també ho lamente. No tornarà a passar. Calentet és una cosa, però sóc Brahma. Ai, Brahma. Durs. Calentet i prou? I ben dolcer, com a tu t'agrada. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça, a la falda d'una muntanya gegant, naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble creix, volen guanyar. Pa-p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 a-ra. Pa-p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 a. Bon rei me'ns ha portat. El millor d'útil. A partir d'ara de Califòrnia sabran com es fa el vi. I tu creus que en tindrem prou per a servir-los a tots? A tots, que sí, estem recuperant a muntó clients dels que ens furta López Campos. Ja ho sé, ja. I ja veurem com respon així amb el bitxo. Acostumant-se, don Joaquim, que esta bodega va cap amunt. I ni López Campos ni Vincomí podran tornar a impedir-ho. Sí, però espai, Pere, que no és un bon enemic. A més d'un del círcul industrial, l'ha deixat més pelat que el cul d'una mona. Au, ja està descarregat l'últim carro. On vols que el deixem? Deixeu-lo per ahí darrere, que demà ja netejarem. Sí, que per avui ja n'hi ha prou. Ah, allò del berenar ja ho has mirat? Mirat i tancat. Ja l'he dit a Paqui que compre bona cosa d'embotit i prepare truites. Molt bé. Però estem tots convidats o només van els que han ajocat el llom? Vostè el primer, sogre. I si penes deixa, us ho diem a les dones i que s'acosten també. Tu què dius? A tu què et pareix? A veure com els dius a estes que es queden en casa mentre nosaltres ho celebrem. Res d'ell, sí que tenim mal acostumades les dones en este poble, sí? Ei, és que en este poble les dones mosseguen. Ja no estic dient teu. Com un bou. La setmana que ve, si vols, quedem a sopar i ho comproves tu mateix. Home, tampoc cal apretar tant, tu. Que això abans del sobresalt tampoc ho feia. Això sí, veus? Quan vulguis, agarrem les escopetes i així me la perdiu. Au, ja es veurem. Un abraç. Qui era? Julià, el notari. Ah. Mal deshonrat està fet. No diu que com estic millor que me'n vaig a desbrossar a la terra? Ai. Tu li has dit que de desbrossar res, però que de casera sí que vas, no? Dona, un poc de cama per la serra sempre va bé. Escolta, què et sembla si quedem amb ell i la dona per eixir a sopar un dia d'estos? Home,
Millor que tant el sopar com la cacera que esperen un poquet, Blai, que no cal forçar. Ai, més avant. Molt bé. El que diga la meua infermera. Escolta, i també seria massa forçar que alguna nit no sopar embollit. Ai, vols que li diga a Feli que et passa un poquet de pollastre torrat esta nit? Ole, festa, pollastre torrat. Ai. Mà que fan les coses ben fetes en este poble. Saps què m'agradaria, xiqueta? Ser la nit i caure't damunt tots els dies. Si vols, quan deixes de bugar, t'espera l'eixida del poble, guapa. Ai. I per això no et preocupes, que si molesten es refilem. Ahí va la llebre. Adéu, reina mora. Si és que les fan aparells, collons. Que tu, va, tira, que t'encantes. Ei, bona vesprada. Escolta, que m'ha dit Colau que... Espera un poc, estic contant. Ja, però és que m'ha dit Colau... Si vols, et tiro una maneta i acabem abans. Té igual, ja m'has descomptat tot. És que m'ha dit Colau que ja li havies pagat el jornal. Sí que és de veres, sí, ja li he pagat a Colau. I què? Com qui, què? Que vinga que em pagués a mi també. Ah, que tu vols cobrar-hi tot? No, si vols, li ho dones al damunt. A veure com he estat per ahir, home. Vaig a veure si tu cobres, que no ho sé. Que tu, a més duros, gracietes poques, eh? No, no, no. No sé si tu cobres. Va, espera, que tinc pressa. Tonet, així està. Ei, que no et fies. Ja saps en què te'ls vols gastar? Ho tinc clar des del primer dia, des que va començar la verema. Au, me'n vas, que fas tard al cotxe de línia. Que on te'n vas? A Alacant. A Alacant? Però demà estaràs, no? Que celebrem el final de la verema. Veges, agarra el primer autobús i a l'hora d'esmorzar estic al poble. No, si en este poble et descuides un poc i ja han tancat la barberia. Ai. No, Herreros, no. No me pida que me tranquilice. Sí, ya sé que no tiene usted la culpa, pero... Usted lo ha dicho. Un desastre. Muy bien. Espero su llamada. Adiós. Ya podem anar a oblidar-nos de la pòlissa de vida de ton pare. Una altra de les seues. Si és que sóc una ignorant. Una ignorant. Per pensar que podria haver fet alguna cosa d'agrair. M'ho expliques? O seguim mal parlant del pare fins a l'hora de sopar? Fins al sopar de Nadal podria estar jo dient de ton pare i no acabar. Però què ha passat? Ha passat que el senyor coronel feia no sé quants anys que no pagava l'assegurança. I ara diu l'inútil de l'abocat eixe que tenim, que igual no cobrem un quinzet. Estàs segur d'això? Que a tu t'estranya? En la ruïna es va deixar. I si no tingués prou polint-se-ho tot abans de morir-se, ahí està el remat. Saps com estem? Sí, sé com estem. I sé que els comptes no milloraran per dintre els nervis. Dis-me com no perdre'ls. Si no cobrem pront el raïm. A punt estem de cobrar-lo. No patisques, que no entrarem en números rojos. Atén. Roc m'ha dit que per ací és tradició, que els amos conviden els brassers en acabar la verema. Els homes han proposat fer una torra. I jo m'he oferit a pagar-la. Bon moment per a fer oferiments? 4 duros, mare. Que se'ls han guanyat de sobra, després d'haver-los apretat tant amb els jornals. A més, tu no t'has cansat de dir-me que ningú havia de saber com estàvem? Tens tota la raó. I el Falcó? Què pensa fer ell amb els seus? L'ama del bar m'ha dit que estava preparant-los un berenar per a demà. I si nosaltres fem el mateix i juntem les dues colles al bar? Tu creus? Ja saps com se les hagueren les dues colles quan van prengué la verema.
Dos pardals d'un tir, Álvaro. Paguem el berenar i aprofitem per a dur les coses al lloc. Crec que no en són dos. Jo crec que tu estàs pensant en tres pardals, mare. I el més gros, el falcó. Vols que fem lliga amb ells com a bons empresaris, no? Com a bons empresaris. Ja parlaré jo amb el falcó i ja ho apanyarem tot. Deixa ta mare. Hola, señora, buenas tardes. Buenas tardes. Disculpe, ¿es usted Lola Durán? Servidora. ¿Qué quiere, joven? Encantado. Soy Robert Sánchez, abogado. No se preocupe, ¿eh? Simplemente estoy buscando a una persona. Creo que usted podría ayudarme. ¿Yo? Sí, verá, usted trabajó en el Hospital Universitario de Alicante, ¿verdad? Sí, pero ¿por qué? Verá, me habló de usted Julio Castelló, un antiguo administrativo. Y de una matrona que trabajó con ustedes, Isabel Quintero. Isabel. Sí, pues esa es la mujer a la que estoy buscando. Si pudiera darme usted alguna información de dónde encontrarla, se lo agradecería mucho. ¿Y para qué quiere encontrar a Isabel? Te acuestas, pero ahora la tía te sube un caldito, ¿eh? Buenas. Hombre. Buenas noches, Jaume. Me pillas de milagro. Me iba a dormir ya. ¿Ya? ¿Sin cenar? Sí, he cenado con Chimet. Es que estoy muy cansada. No para, ¿no? Ni para orinar, para tu hijo. Con lo tranquilos que estábamos cuando vivíais en América. Hoy se ha empeñado en que jugáramos al escondite con él y tu mujer y yo nos hemos pasado toda la tarde debajo de una cama. Si lo llegas a ver, me lo subo a la bodega y lo pongo a cargar capazos. Me ha dicho Joaquín que estáis acabando, ¿no? Sí, por suerte. Pero mañana tenemos una merienda con todos los trabajadores. Vendrás, ¿no? Ah, se celebra la verema. ¿Estás bien? Sí. Pero estoy muy cansada. Mejor te espero arriba. Claro. Ceno algo y subo, ¿vale? Tenemos tortilla de calabacín para cenar, ¿te gusta, no? Lo que sea, Teresa. Con el hambre que traigo cualquier cosa, sí. Muy bien. Joaquín, a ver si vas acabando con los papelitos. En cuanto salga tu suegro, cenamos. Molt bona idea. Ens ajuntem tots en bona harmonia, que n'hi ha molt a celebrar. Heu tingut bona collita, no? De les millors. I, segons el meu gendre, la vostra també ha sigut de campanetes. Ja ho pots dir. Bon suc hem tret de les vinyes. Mm-hmm. I ja saps que lamente moltíssim que no arribarem a un acord amb el raïm. Ah, res, dona. Així no estem per a fer caritat. I vosaltres heu tirat cap on més vos convenia. Huit pessetes. Llàstima de tindre bodega, que si no nosaltres també li hauríem venut a la cooperativa de Valderreu. Molt bé. Ara m'arrime al bar i li ho dic a Paqui perquè ho tingui tot a punt. No cal, Joaquim. Ja ens fem càrrec nosaltres. Bé, en aquest cas jo pega que m'esperen. Molt bo este moscatell, Aurora. Només per tastar-lo ha valgut la pena vindre. Ah, sí? Només que per això? Dona, i per la mà que me l'ha servit. Veig que esteu molt ben instal·lats i t'han deixat una casa preciosa. Gràcies, Joaquim. Encantada de veure't, com sempre. Igual et dic. Ja es veurem esta vesprà al bar. Adeu. Adeu. Estreny? Au, va, que encara tenim temps d'apanyar-lo.
tu, parla jo o passa un carro. Després demà, el que ves a la partida, eh? Que el genovès té més classe que un marquès, i més força que un aca. I més cols que un manobre. Alguna cosa més? Sí, una. I si convidem el tio Blai a la partida? Mira, Anitín diu que des que li va passar allò, que no acaba d'alçar el cap. Escolta, l'home està fent el que no està escrit per a recuperar la família, Jaume. I seria un detall. Au, va, ja que tan cabotes el convidarem. Escolta, no estaràs patint per la partida d'avui? A Vicentín de Torrent tu te'l menges per un garró. Oh, i si et fot tant que ho diguem al tio Blai... Que no, iaio, que no és això. Convide'l. I què passa? Va, va, i no em faces com el teu germà. Que si un no té manera d'aclarir-se amb els seus nets. És Asun. Fa una temporada que està molt cansada i sense gana. Però sense gana de res? No, iaio, no va per ahí la cosa. És que tu ja saps que les dones no són com nosaltres. Elles, per un no res, fan... Crec que està embarassa. Prenyar? Baixa la veu, que ella a mi encara no m'ha dit res. Però com que no t'ha dit res, xe? Recollons, quin misteri. En compte d'estar els dos pegant bols d'alegria... A Miami es va quedar en estat. Ho va passar molt malament. I el remat... El remat vau perdre la criatura. Fotre, Jaume. Sí que ho lamente. Però escolta, tu, i no sigues moniato. Que la teua dona perdera un xiquet, això no vol dir res. Mira, quantes voltes passa... Està igual que l'altra volta, iaio. Fa la mateixa cara. I està igual de cansada. I sé que vol esperar, i que no m'ho diu perquè no em torna a fer il·lusions, però... Eh? Deixa-la. Ja t'ho dirà. La xicona té dret. I jo ho comprenc. Però... esta volta eixirà bé. Segur, Jaume. T'ho diu el iaio. Bon dia, Perla. Bon dia. Ja em diràs com t'ho fas? Com faig què? Bona. Era de nit, hi ha eixit el sol i... així, una estrela s'ha quedat fora, a passar el dia. Collo, tant de matí ja tens ganes de tirar floretes? Que no t'agraden? Que no vull acostumar-me. A veure si el dia que no me les tires... Sí. Plorarà l'artista, no? El que m'estranya és veure't avui per ací, tant de matí. Ja veus, que encara no m'he tirat res al cos i... volia començar bé el dia. Hauries d'haver-te fet una torrada amb oli i sal en casa. No, aniré al bar que me la facin. I a veure si allí em reben amb més... disposició. Més? Més. Que vinc amb un forat en la panxa i tu ni cas. Au, reina. Espera. Nyas, una poma. Per a que no et queixes i vagis fent boca. Bon dia, Blanca. Bon dia. Escolta, em vas dir que estic sent. Au, corre. Va, ja tornaré en acabant. Molt bé. A veure si en acabant puc atendre.
Bon pare no tenas, bon pare no tenas, ma mare és xata. I un germanet que tinc, i un germanet que tinc, el nas li falta. Creia que no arribava. Tu sí que estàs contenta de bon matí, en calçoneta i tot? Ja veus tu. A la lima y al limón, tú no tienes quien te quiera. A la lima y al limón, te vas a quedar soltera. Escolta, tu no estaràs tan contenta pel pinxo ese que tenies a la porta, no? Ui, pinxo per què? Tu diràs. I s'es veu una falda i està baixant-se els pantalons. Ui. Va, mira, posa'm unes carlotes i cansa-la. Ale, que vens a comprar-hi tot. Ma tu, este, ja que vols que vinga? A donar-te la barrila, com sempre. Vols alguna coseta més, per la fina? Sí, mitja dotzena d'ous. I para de comptar, que estem a punt de pegar i no vull deixar el menjar en casa. Ah, que per fi te'n vas amb Pere? Sí, amb Pere i amb la xica. Mentre Pere visita les bodegues, la xica i jo a fer el gansó per ahir. I bé, què feu, a fer punyeta? I la verema de cine, no? De cinema escope. Diuen que enguany, sense eixir el vi per les orelles, a veurem. Toca, et porto els ous. Blanca, és de la bodega, fan esta vesprà un berenar al bar. Sabies, no? Veges, 14 barres de pa que m'han comanat, sento. Les dones anen tan bé. Pere m'ha dit que a veure si et deixes caure per allí, que fa molt de temps que no et veuen el pèl. No sé si aniré. Cantant d'home solt. Ui, ara et faran por a tu els homes, no? Segur que no vols res més? Sí, mira, un pastís de tisos, que m'entra gana. Collona, avui tots veniu amb gana. Te l'agafes i te'l menges pel camí. A la lima y al limón, tú no tienes quien te quiera. A la lima y al limón, te vas a quedar soltera. Bon dia, sento. Bon dia, estes hores. Un poc més i dius bona nit. Abans que tu m'has alçat, i de bon tros. I no vaig fer nit al poble. I això? No hauràs dormit a les sirenes? De la càmping. Acaba de baixar del cotxe de línia. D'Alacant? I què collons se t'ha perdut a tu, Alacant? Macho Hèrcules! Guarda. Això què és? Això? Or. Dos passes per anar a veure l'Hèrcules tota la temporada. A veure. I... mala sacsa de duros deuen haver-te costat. Tots els que tret de la verema. Però venga, estàs estant. Que el meu Hèrcules es mereix això i més. Sí. El teu Hèrcules el que es mereix es baixa a la segona. I d'enguany no passa, ja veuràs. Ja, ja. Ja veurem si parles tant quan vinga el València enguany i vos enclavem 4 o 5. Sí, o 6. I bé, que n'estré 2. Perquè jo a aquest equip de merda no vaig a veure'l ni de baix. Tu no mereixes ni xafar el camp de la vinya. Això és per a algú que entén de futbol, i no per a un xoto ignorant. Sento, un tercio, va, que vinc més sec que una cuca amb panses. A tu t'estava esperant jo. Ui, Tonet, no comencem, que no tinc el dia. Ja veus tu, la meua dona una altra volta que se'n va al coll. Ja veurem si tens el dia, quan sàpies el regal que t'acaba de fer. Caga en Cristina, mon. L'altre passe no serà per a este, no? T'has portat de puta mare amb mi, en la verema. I qui no és agraït, no és ben parit. Nyas, macho Hèrcules! Però això és per mi? No, papa, qui serà? Clar que és per a tu, i este per a mi. Per anar a veure l'Hèrcules. Però, Tonet, home, això deu haver-te costat un renyó. No tenies per què... Tu mulla la gàbia. Que no t'agrada el futbol o què? No poc. I no eres de l'Hèrcules tant com jo? I no el portes l'Hèrcules al cor? Però con la mar que va, i jo t'estic reconegut, però això... Res. I els diumenges, tu i jo només dinar, agarrem el cotxe de línia i peguem cap a Alacant. Una merda amb el cotxe de línia. Anirem amb la meua moto, Jo conduint. I tu, al sidecar. I els dos amb les bufandes de l'Hèrcules, per a que les veig a tot el món. Molt hauràs de penyar tu, per a ponar a est del sidecar. Tu, calla, I ja estàs posant-li així al meu amic un altre tercio i bona cosa de cacaus que convide jo. Molt amb vi que esteu fent vos els dos. Ale. Dos cervesetes pels noven sants. Què t'ha paregut, morrut? Xoto cagat havies de ser envejós i engresca or. Tu no facis cas, Tonet. Macho Hèrcules! No, esta vesprada anirem tots al bar. Ja farem eixa torra en una altra ocasió. Ja el suport dirà els homes. Molt bé, don Álvaro, si és la voluntat de vostè i la de l'ama, al bar anirem. Algun problema, Roc? No, cap ni un. Això espere.
I a més de la bodega, tampoc en vull cap. Ni una paraula més alta que l'altra. Estem? Estem, don Álvaro. Nosaltres a celebrar la collita i a passar-ho bé. Res més. Cadascú a la seua. Però que siga de veres, Roc. Que siga de veres. Ja em vaig descarar per tu amb el Pedreguer. I no pense tornar a fer-ho. Està clar? Ni una gresca més. Bé, don Álvaro, si no vols res més, vaig avisant els homes. Ves, ves. Collons, tio Pep! Què fa ací tot aconhortat? M'he fartat d'esperar a la plaça. Ja no tenim formalitat o què? Ja anava, home, ja anava. Estic ací acabant-li d'apanyar el guant al xic. I estàs soles? I Dora? Al corral, tirant de menjar a les gallines. Ui, no passegem o què? Que sí, desficiós, que ja acabe! I com està el pilotari? Molt nerviós? Home, amb el nervi justet per a plantar-li cara al genovès. Que eixa citadors et passa per damunt. Mala alegria si guanya. Alegria per a la família i per a tot el poble, perquè no es parla de cap altra cosa. La família ja tindrà prou alegria, ja, si tot va com ha d'anar. Home, no crec que s'hi perd. Ja ho més penja d'una garrofera, no? No, home, no. Que a banda de la pilota, hi ha algun motiu més d'alegria, també. I això? Que els ha tocat la loteria? Millor, millor encara, Micalet. Collons, quant de misteri. Va, parle, que es nota que vostè està desficiós per parlar i per amollar-ho tot, va. Escolta, tu eres un home d'honor, no? De paraula. Ui, i això què collos ve ara? Vull dir que si un amic et confessa una cosa molt important, un assumpte molt delicat, un secret, tu... Collons, jo una tomba. No anirà a dubtar-ho ara, no? No, que igual, Micalet, la família creix. Vol dir que la meua neboda està... Calla, collons! Que això t'ho dic en confidència. A veure si Dora et sent des del corral. Quina notícia m'acaba de donar! Això és més important que guanyar-li 40 partides seguides al genovès. I de quan està la meua neboda? Que no ho sé, collons. Xx, i tu mut, eh? Quina notícia, che, che, quina alegria! Che, collons, mut, i abaixa la veu. Que de moment no és notícia ni és res. Ni Jaume està segur. Jaume té que estar segur. No, és que Jaume veu la xicona molt cansada i amb poca gana de tot. I resulta que quan van estar a Miami... Sí. Au, va, au a fer el passeig i acaba de contar-te-ho. No siga cas que guaita el cap la meua filla i... Au. I atenga, atenga. I ja han pensat com li posaran el xiquet nou? Va, va. Ai, Anna, mal embolic, tindrem ací esta vesprada. Berenar per a sentir la mare. I damunt demà em toca pegar cap al coll, a tirar-li una maneta al fons. El teu germà una altra volta? Què li passa ara? A ell res, però la dona és la delica de Gandia i sembla que està una altra volta malaltusa. I clar, entre el fort i el xiquet, el pobre Alfons... Però serà per poc de temps, no? Això espere, que siguen només uns dies. Perquè ací a soles, sento i ferri, no sé si s'aclariran. Jo, si vols... Calla, dona, tu. Com si no tingueres prou amb el despatx i Marcialet.
He pensat dir-li a Assumpció en la Roja que m'envia la seva filla, que no té faena i sembla que té bona mà per a la cuina. Molt bé. Bon dia, senyores. Bon dia, don Álvaro. Acabé d'atendre la xicola i de seguida estic amb vostè. Tranquil·la, que no hi ha pressa. Tinc paqui, del que s'ha anut matí este matí. Ah, crec que ho tens justet. Molt bé. Escolta, esta vesprada vindràs, no? Home, tu diràs. Jaume ja m'ha convollat. Ah. Com per a no abocar-me per ací. M'ha dit que Asun, Raquel i Conxeta també vindran. I Blanca s'hi pot. Molt bé. Bon, fins ara. Adéu, Álvaro. Adéu. Adéu. Anna, no? Tabac, don Álvaro? Tabac, sí. I un favor també, si pot ser. Vostè dirà? Que volíem fer un berenar per als treballadors. Ah. I ma mare ha quedat amb don Joaquim que podríem aprofitar el que feu esta vesprada i fer-los tots junts. Podrà ser? Home, com poder ser... Massa complicat, no? I molt precipitat. Ja sé que ho haurien d'haver pensat abans. Però... Xxt, cap problema. Que on menys en 20, menys en 50. Segur que ho apanyarem, no patisca. Si vols jugar algú perquè vos tiri una mà, avant, va a càrrec meu. I per la nota no has de patir, que no vull que els homes es falte de res. No es faltarà, estiga tranquil. Tot estarà al seu gust, ja veurà. Gràcies. Molt bé. Hola. Hi ha algú? Dora? Raquel, ja és, bonica. Què hi ha? Com estàs? Mira, la tela que m'he encomanat és que per fi he pogut anar a Valderreu. Què pareix? Ui, però Dora, què tens? Ai, Raquel. Què passa? Li ha passat alguna cosa a Assun? No, que abans... He escoltat a mon pare dir-li a don Miquel. Ai, però què passa? Ai, el meu jove, pobret meu. Va, Dora. Asenta't i m'ho contes, eh? Diga. Don Mauro, soy Robert. Tengo buenas noticias. He conseguido hablar con la enfermera que trabajó en Alicante. ¿La has encontrado? ¿Qué te he dicho? Bien, me ha dado la dirección de la matrona, Isabel Quintero. Muchas gracias, Robert. ¿Vas a ir a buscarla? Sí, en cuanto acabe de hablar con usted, me acercaré. Vive bastante cerca del hotel donde estoy. Don Mauro, ¿está usted ahí? Sí, sí, perdona, Robert. Ya estamos casi a punto, ¿no? Bueno, al menos estamos un poco más cerca. No se preocupe que no me moveré de Madrid sin hablar con esa matrona. Gracias, Robert. No agradezca tanto, que la conferencia corre. Hasta pronto, Robert. Y ve con cuidado. Adiós. Adiós. No, contenta estaré. Tots els dies de sol a sol als camps i ara tots els diumenges al futbol. Tots no, Paqui. Un sí, un no. Eh? Que no juguem sempre en casa. Ai, no, clar. És que tu en casa no jugues mai. Al final parlaràs més amb el manifacer eixe que amb mi. Mira, parlant del pilota. Tranquil·la, Paqui. Que tots els nois comencen igual, veient-se a tota hora. Però ja es cansaran, ja. Rebenta una nyespla, veurem qui es cansa. Tu ni cas, Ferri. No veus que només que té malícia? Què t'ha dit? No vies, mira, mira, mira com es defenen. Va, tu no tires més llenya al foc. Ho heu comprat tot? I 14 barres de pa, 4 dolçenes d'aus i embotit per a donar-hi vendre. Mm. Crec que passaran fam, no? Prou per un regiment, amb banda de música i tot. No, de prou res, eh? Que la colla dels Domènecs s'ha afegit i m'han desbaratat els càlculs. Com, com? Roc i els altres idiotes venen ací a berenar amb nosaltres? Sí, ací, tots juntets i en bona harmonia. I uns collons en bona harmonia. Me caguen tot, però aquí se l'ha acudit eixa fava. Això, una fava, però ben grossa, eh? Als amos els ha acudit al Falcó i a doña Aurora. Com si se l'ha acudit al Sant Josep de la muntanya. Home, ells sabran què fan, encara que
Pa mi que ahir don Joaquim s'ha esmarrat un poc, eh? Un poc, diu. Si s'enjunteu així les dos colles, això acabarà com el Vall de Torrent. Va, deixa't estar de valls i vés a buscar més pa, més ous i més embotit. Però apreseta que no arribem. Ma, que caguen la puta mare, che. A més, perquè si no cabrem. No us ho has dit? Que et deixes estar ja de vaines, eh? Que ja està paraulat i no hi ha marxa enrere. Així que, apreseta, no em facis perdre més temps. Si ens obliguen a sentar-nos en les mateixes taules que ells, jo no vinc, eh? No vingues? Te'n vas al futbol, eixa de la merda? Dona, podem posar les d'Esfalco així i els altres ahí fora, a la terrasseta. Però, Tete, tu encara estàs així? No, és que el Tete té raó, eh, Paqui. Si volem tindre la festa en pau, millor no mesclar huits i nous amb cartes que no lliguen. Ah, ara també defenses el Tete? A veure si t'estàs fent massa persona. Eslica, és que jo al roqueixe ja no li en passe una, eh? I en conec, Paqui, en conec. I és vorel i se m'encén la sang. I a mi, si s'atreveix a buscar-me, d'una punyet li arrenca el cap. A fer punyetes. Uns dins i els altres fora. Però aneu-vos-en a pel menjar ja. O sea, ¿qué Dora te ha dicho? ¿Cuánto va a sufrir? Y el tío Miquel. El tío Pep. Todos. Va, calma. Calma. Y no te culpes, ¿eh? Solo faltaba eso. Mira, ya queda poco. En cuanto pase esa partida, yo misma. Si quieres, te ayudo a hablar con él y te... ¿Colometa? Ah, oye, perdoneu, es que siempre vos estic. Pasa, pasa, hombre. ¿Qué? ¿Cómo ha ido? ¿Cuánto te ha durado el bizantín ese? Poco. Partida corta. ¿Tú cómo estás? Bien. Caray, si els guanyes a tots... El genovès deu estar tremolant. No, no cregues, no. Que el genovès no és dels que tremolen. Més bé dels que fan tremolar. Però tot controlat, eh? Que el meu iaio m'ha fet un guant màgic. Què? No vos prepareu per vindre a berenar? És que estic molt cansada. Jo quasi que... Pues te quedas. No passa nada, no serà l'última fiesta. Tu sí que vindràs, no? Clar. Però deixa'm, que vull convèncer a esta, a veure si em deixa un vestit d'aixòs nous que s'ha comprat. Bueno. Ens veiem al bar? Sí. Sí, sí. Les primeres comandes aniran cap a Amèrica i Austràlia. I en acabant començarem a servir així. I per on esteu distribuint? Principalment per les províncies del voltant. Hem entrat també a Utiel i Requena. I si tot va bé, el mercat català ens espera. Un de socis està fent càrrec d'això. Bona vesprada, don Joaquim. Home, Pere, de tu precisament estava parlant. Pere, el meu soci, doña Aurora Solà, i el seu fill, Álvaro Domènech. Molt de gust. Encantat. El gust és meu. Pere ocupa un lloc molt important en l'empresa. Ella és el responsable de que la producció isca avant. Ahí estem tots a l'Ali, don Joaquim, que sense Diego i Tommy a Califòrnia... Ah. Voy sense vostè així, clar. Ah. Jaume i la seva filla no venen? A punt d'arribar deuen estar. Bé, sí, em disculpen. Gràcies. Vaig a veure els amics. Clar, Pere. I que bonic ha quedat tot. Va, Tete, aire. Que no veus com estan els goig? Com? Buits. Va, ja vaig. Collons, que no es moriran de set. Ai, Paqui, mal paper et faria tu fina avui, eh? Ja ho pots dir, ja. Que Petra, la filla d'Assumpció, és molt bonica, però no li arriba fina ni a la sala de la sabata. I el meu germà, mireu quina cona que té. Ai, si és que no es trau la pasta de les mans. Fina i Tommy,
Que a ell també se li troba a faltar. No li agradaven a ells estos hemolics. Anit em va cridar. Ah, està fent més faena que 14. Veges, faena de dia i a la nit... Faena i mitja. No, si damunt, així esperant, els cagamandurrios eixos. Che, calla, che, que et sentiran, collon! Aguixos. Don Joaquim, mos assentem o què? Deixa estar a don Joaquim i aguanta un poc, home. Este tonet. Que de gana no t'has de morir. I quan t'arriben els d'ells, tu mut. No vull que escàndols ni canyarets, eh? Perquè d'una denúncia vos deixa cruixits a tots. A mi t'ho para en pedra, don Miquel, perquè el jornal ja me l'he polit, ta que si ferri. Bona vesprada a tots. Oh, pareix que ja estem tots, no? Roc i companyia, vingueu amb mi. Ja veureu quines tauletes més apanyes. Hem preparat a la terrasseta. Au, Aurora, que aprofite. Igualment. Don Blai, que té visita. Passe, passe, tio Pep. Gràcies, Feli. Bona vesprada, Blai. Home, tio Pep. Quina alegria veure'l per ací. Com està? Molt bé. I tu, com va la cosa? Ens digué la xicona que estigueres un poc fotut. Res, home, res. Un apretonet, sense importància. Per això ja està passat. M'alegre, perquè per a vindre on vull que te'n vingues has d'estar bé. Allí les emocions seran fortes. Ah, guarda, que em vol que vagi. No voldrà que anem a atracar el banc de Valderreu. No, no, que no tinc cara seta d'això que es posen els lladres. Això és legal, Blai, legal del tot. Ei, amoll el que siga, va, que en ten un all. Bo, veuràs. Vull que m'acompanyes. Bo, a mi i a tota la família a la partida de Jaume contra el Genovès. Vaig. Moltes gràcies, tio Pep. Gràcies, Maries, xe. Vindràs o no? Ja has de travessar a favor del teu nebot, però a base de bé. Perdone per la pregunta, però... és idea seua o és el seu net que em convida? Això t'igual, Blai. Ara, una cosa sí que t'he de dir. Si Jaume no estiguera d'acord, jo no estaria així. Què? Travessaràs a favor de Jaume? Mira, segur que aquests infelis orixen donant de 10 a favor del Genovès. Aniré, tio Pep. I travessaré, no de travessar. I si a partida no me la perd, ni amb 40 apretons. Vol una misteleta? Fotre misteleta. Això les dones, tu. No tindràs per ací un poquet de conyac. Hola, buenas tardes, señora. Robert Sánchez. ¿Qué quiere? Me gustaría hablar con usted un momento, si es tan amable. ¿Es usted Isabel Quintero? Oiga, mire, si quiere venderme algo, yo no puedo. No, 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 yo no vengo a venderle nada. Mire, soy abogado y... Y yo estoy muy ocupada. Señora, perdone, solo será un minuto. Mire, estoy intentando localizar a una persona. Me hablaron de usted Julio Castelló, el administrativo del Hospital Universitario de Alicante, y su amiga Lola. Lola Durán, sí. La enfermera con la que trabajó tantos años.
¿Recuerda usted a esta persona? ¿Quién le envía? Si me deja pasar y me concede unos minutos, se lo explico todo. No, lo siento mucho, señor, pero yo no conozco a esa mujer. Buenas tardes. Señora, por favor, no cierre la... ¡Ya le he dicho que no conozco a esa mujer! Señora, deja que le explique. ¡Bájese! ¡O llame a la policía! Ei! Caiga la mar. Un poc més gent, deixeu només l'oli per a sucar. I tu què vols? Que em queda per a berenar, no per a sopar? A bones hores treu la del moño verd. Rendeu el pilotari. Bones hores, eh? A com l'has deixat a Vicentín? A 20. Ei! Va, assenta't, collonassos. Ah, sí, Jaume, al meu costat. I Azul, no ve? No, estava un poc cansada i ha volgut quedar-se a casa. A veure si calles manta i tires mossa d'una. Ah, que m'has deixat un mosset i tot. Bona vesprada a tots. Sí. Ui, carà, Antonet, sí que tens ganes, sí que no penses deixar-me res, què? Una altra la mateixa gracieta? Si voleu, ni bebem, ni metgem, ni res, fins que no arribi fins la punta hora, home. Vinga, Raquel, vine a ser amb nosaltres. Un moment d'atenció, per favor. Toca't els collons. Ja estem en la campaneta i el discurset. Si és que a don Joaquim li agrada més un discurs que... Tu, mut i respecte. Sí. Tracta'l bé, Ferri. Collons, que ara sou company de tribuna. De general de peu, don Miquel. On van els bons aficionats. Va, calleu ja. I vostè, senyor alcalde, dona exemple. Ale. Crec que després del bon treball ben fet per part de tots, algú havia de dir unes paraules. Però que siguin curtetes, don Joaquim. Quasi no n'hi ha manera de berenar com Déu mana. Collons! Tonet, caguen-lou! I per això, ningú millor que Pere, que ha sabut conduir-nos a tots per aquesta nau arribar a bon port. Jo? Clar que sí, home. Vinga, va, alça, carinyo, i dir-los quatre coses ben dites a tots estos. Això, capità de barco. Va, que parle, Pere, va. Va, tira-li. Va, que parle, que parle. Parlaré. I tranquil, Tonet, ho faré curt, perquè no tema tu fes i fer-te's a gust. Com bé acaba de dir don Joaquim, aquestes dues setmanes hem estat pegant-li fort, i tots junts. Per part de la bodega no hi ha hagut una queixa, al contrari. Avui és un dia ben important per a tots, i sobretot per a nosaltres. La majoria de vosaltres no em coneixeu, però jo sí que vos conec. Sé tot el que s'ha de saber d'uns bons treballadors. Tant jo com el meu fill, que ara vos dirigirà unes paraules. Álvaro? Gràcies, mare. Bo, ja ho heu sentit. Estem molt contents amb la feina que heu fet. I per això... Vols parar aquest, Gavilà? Sí. Perdona, don Álvaro. Ha sigut una gran verema. I no ho hauríem aconseguit sense el vostre esforç i la inestimable dedicació de Roc. És el moment de dir-vos que això és el naixement d'una empresa. Comptarem amb vosaltres per a cada collita. Alça el got esperant que no deixem de créixer. I vos assegure que vindran millors temps. I sobretot, millors, molt millors jornals. Ben dit, don Álvaro. Visca, don Álvaro! Visca, visca, don Álvaro! I ara, a seguir berenant, que encara hi ha begut de menjar a mantar. Salut. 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 Molt bé, fill. Molt bé. Bé, la mare se'n va a casa i ja no pinta res. Bona vesprada. Bona vesprada. T'acompanyi. Fins a la porta i prou, que tu així sí que pintes. Queda't fins que se'n vagin tots els homes. Vinga, barrullet! Canta com ho feies allà dalt a les vinyes. Això, això. Que ara igual te si fas ploure. No canta, que plourà. Va, deixa el mos i canta, home. Va, arrenca. Vinga, va. Allà vaig. I a la vora del riu Mare... Riau, riau! I a la vora del riu Mare... Que pa aliviar tus penas, mis carnes morenas, tu vi... Oi, ja tus pi...
El botó de la puñeta. Aquí tens mèrit, collons. Atendre dos colles i que no falte de res, ni ací ni allà. I damunt, fent menjar per a parar un tren. Ui, a veure si és que ha abusat un poc del vinet i ho veu tot doble, don Miquel. Que no, Paqui, que jo dic igual. Ha estat tot boníssim i molt ben servit. Moltes gràcies, xiqueta. De res, home. Com si no em pagaren per servir-los. T'enyorarem. No ho saps tu el que t'enyorarem. T'estàs al coll un parell de dies i cap a casa enseguida. Això? A veure si em deixen. Que encara no me n'he anat i ja tinc ganes de tornar. Home, Roc, com va tot per ahí dins? Paqui, ací el capatàs des Domènec t'he pagat el que voldrà. Molt bé. Gràcies, don Joaquim. Bon, nosaltres peguem. Au, Miquelet. Au. Au. Adéu a tots. Ah, i sense muntar ni un canyaret, eh? Ei, que se'n va l'autoritat! Alcalde! Bon Joaquim! Bona nit! Digues, Roc, que don Joaquim m'ha dit que el que vulguis. Va, Paqui, posa sintergios que estan secs. I una llimona papere, que les set avui que s'ha fotut, ja les ha pisat. Ai, ara va, Tonet, que primer estava Roc. Caguen tots, eh? Forasters vindran que de casa et trauran. Tranquil·la, reina. Primer els de casa. No hi ha pressa. Paqui, van les cerveses o què? Ai, que sí, carinyo, no sigues pesat. Che, tu què mires? Caguen la puta mare. Xt, va, va, Tonet. Va, tira a taula. Ara vols dur les cerveses. Ai, no li facis ni carro. No patisques, Paqui. Va, porta'ns un parell de botelles de vi, però deixa-li bo que tens, eh? Per favor. Marchando. Dios. Si es que... ¿Por qué no se lo ha dicho aún a Jaume? No hay derecho, Teresa. Tú sabes lo que mi hijo se imagina. Está a punto de decírselo, Dora. Cuanto pase la dichosa partida esa. ¿Y Asun dónde está? En la merienda de la bodega. Está acostada. ¿Y cómo está? Va todo muy rápido, Dora. Más rápido de lo que esperábamos. ¿Cuánto tiempo? Y los médicos lo saben. Home, Dora, haguera sabut que estàveu així xerrant i vos hauríeu dit alguna coseta del bar per a berenar. Què hi ha, Joaquim? ¿Ha ido todo bien? De categoria. El bar aún está lleno. Yo creo que a estos aún les queda cuerda para rato.
Bon, ara és d'hora que... Hombres... Hombres... I tan felices. Mañana volveré, Teresa. Gracias, Dora. Ai, la mare que va. Estos ja se n'han anat, però els altres... a saber quan acaben. I a mi encara em toca replegar tot això abans de gitar-me. Te'n vas molt matí demà? Ei, el primer cotxe de línia volia agarrar. Mira, ja els tens ahí. Si abans ho dius? I ara cap on peguem? Rullet, la seguim a casa? Ué, la teua! Em s'ha fotut. Au, a les sirenes, tu, que ahir no tanquen. Au! Aquí. Vete a veure com te ho han deixat estos, que no sé si s'ha trencat algun got. Si de cas, me'l cobres a mi, ja ho... No patisques, Roc. Està tot bé? Bé? No. De categoria. Un 10, xata. Gràcies. Bé, vaig a continuar. I tu... per què no t'has passat a la terrasseta, guapa? Allí estàvem ben a soletes i... jo t'hauria fet un lloquet. Suelta'm. Aguanta un poc, dona. Espera. No vas a fer-me un beset per a dir-me adéu? T'ha dit el xulo ixe? Res, Jaume, de veres. Què t'ha fet, Anna? Molt bé. Si tu no m'ho dius, vaig a veure si el meu compte. Doncs, Jaume, per favor, que no passa res. Solta-la. Guapa, però guapa de veres. Bueno, ara miraré ja una lletja. Ens ha fotut este. Què dius, xicons? Sí, merda! Para't ahí, caga la puta mare. Ei, ei, para. Para i no m'alces la veu, que encara no ha nascut Cristo Benit que ho faça. Què li has fet a la meva cosina? La teua cosina? Colló, en este poble tot és teu. La colla, el gros de baix, la cosina... La mare que t'ha parit. Home, per favor, que no ha sigut res, per favor. Fes-li cas, que et convé. Valent. Va, bona. Fins ací hem arribat. Malparit. Jaume, per favor! No! Para quiet ara mateix! Què està passant ací? Ja t'ho vaig dir una volta. O el controles tu, o el controlo jo. Espera, Jaume, per favor. Deixa'm a mi. Jo què t'havia dit a tu? Contesta, fotre! Què ha passat ací? Mira, don Álvaro, jo estava amb els homes i... eixe. Mira, fill de puta, com et tornes a acostar a la meva cosina, serà l'última cosa que facis. T'ha molestat? L'última. M'has sentit? Va, Roc, que a mi sí que vas a sentir-me, però del tot. Tira davant de mi. Ho lamento molt. De veres. I jo ja no sé com disculpar-me. Tira, va! Vaig, Jaume, anem al bar. Agua. Sí, sí, sí. Recuperar del tot. Sí, almenys això aparenta. Sí, sí, Narcís, sí. Dos gotetes i prou. No sé, deu haver eixit a pegar una volteta, no sé. Narcís, que ja està així, després et cride, eh? Què? Ja has tornat? Estirant les cames?
veure si saps que ha vingut a Desa a fer-me una visita. Per la careta que fas, bona visita. El teu net. No. El tio Pep. Ah! M'ha convidat a la partida de Jaume i el Genovés. Vol que vaig amb ell. Va, amb ell i amb tota la família. M'alegre molt, carinyo. I ja, si tu vingueres amb mi, alegria sencera. Molt bé. A veure si el teu nebot és tan bo com diuen. Caguen tot. Si li guanya el Genovés, ja podrem dir que tenim figura a la família. Moltes gràcies, reina. Per què no puges i et poses còmode? Jo vaig a fer el sopar. Li ho jure, don Álvaro, li ho jure. Tu et jures i jo no et crec. Què li has fet? Res, res. Dir-li adeu i eixir. I el... Eixe que està buscant-me, don Álvaro, que no fa més que buscar-me. Per última volta, Roc. Què li has fet a la xicona? Si res. Mirar-la. I el Jaume eixe, no sé què es deu haver pensat. A pegar rere a mi... Els he vist les cares als dos, a ell i a ella. Jaume deu haver pensat el que ha vist. Eixe no ha vist res. El que passa és que es creu que la seva cosina encara és una xiqueta. I de xiqueta res, que ja li han fet un fill. I pel que diuen, l'home va pegar a fugir. Això a tu ni t'importa ni té res a veure. Estic fartant-me de tu. I molt. Així l'únic que compta és el que jo t'he dit. El que no he parat de dir-te. Que ben avisar que estaves. O no te'n recordes? Clar que me'n recorde. Estic tota la vespre xantant el morro, mirant cap a un altre costat, sense fer cas de les provocacions de tots eixos. És la segona volta que passa. No hi haurà una tercera. La tenga. No. Vinga, però vinga, on hi ha gresca, sempre estàs tu clavat. M'ho havien avisat. Jo no vaig fer cas. Per això s'ha acabat. Jo li juré, don Álvaro. Tot costa pot jurar. Esta nit pensaré si tornaràs o no tornaràs a nosaltres. Per l'amor de Déu, don Álvaro. Però, si demà mal ser generós i decidís que tornes... No tornarà a passar. Per estes. Un altre mes. I estaràs al carrer. Estem. Estem, senyor. Puc? Escolta. Vull disculpar-me. Em sap molt mal tot això. Ja. I el teu cosí? Vols contar-me què ha passat? Què t'ha fet, Anna? Vull que ens oblidem d'això. I si pot ser que hi sé... No tornarà a molestar-te. Pots estar segura. Jaume, encara no sé el que ha passat. Però estava demanant-li disculpes a Anna pel comportament de Roc. Ella és qui hauria de disculpar-se. I tu començarà a calibrar si no tens un mala bèstia de capatàs. Si sap el que li convé, es disculparà. Pots estar segur. I et juro que la mala bèstia acaba de dir-li més que un gos. Ens n'anem, Jaume? Au, anem. Álvaro. Que vaja bé. Adéu, Anna. Adéu.
Isabel. Espere un momento, por favor. Le he dicho que me deje en paz. Señora, escuche, he venido de muy lejos para hablar con usted. Solo quiero hacerle un par de preguntas. Pero yo no tengo nada que decirle. Escucha, antes vi la cara que puso cuando le enseñé la fotografía. ¿A qué le teme, Isabel? Dígame quién le envía. Mire, esta mujer es la madre de mi cliente. Como ya le dije antes, soy abogado. Es él, mi cliente, quien me envía. Señora. ¿Qué hace? ¡Suélteme! ¿Usted cree en Dios? Lo único que le pido es que me atienda. Él se lo pide. Mi cliente es sacerdote. Un hombre de Dios que está sufriendo mucho, Isabel. Está buscando a su madre y lleva mucho tiempo haciéndolo. Lo único que le estoy pidiendo es que mire esta fotografía. Usted asistió a esa mujer hace mucho tiempo. Ella estaba internada aquí en una penitenciaría de Madrid. En aquellos años, por mis manos pasaron muchas mujeres. Ya, pero usted recuerda a esta. Lo veo en sus ojos. Yo solo hacía mi trabajo. Ayudar a esas pobres criaturas a venir a este mundo. Claro, Isabel, si eso nadie lo pone en duda. Sor María Expósito nos habló muy bien de usted. Esta mujer fue especial para usted, ¿verdad? Ya le digo que su hijo la está buscando. Si me pudiera dar alguna información... No sé nada de ella. Nada. Ni recuerdo nada. Es la primera vez que veo a esa mujer. Ya. Solo una cosa más, una última cosa. Si usted, como dicen, no recuerda a esta mujer y no la ha visto nunca, entonces... ¿Por qué le entregó esta fotografía a Sor María Expósito en la Casa Cuna? ¿Me permite que la invite a un café? ¿Quién es? Ya vas. ¿Però què fas així a aquestes hores, xico? Ja ha passat alguna cosa? Vols cridar per telèfon? T'he trobat a faltar a la festa del bar. Com és que no has vingut? Home, això m'ho hauries pogut dir demà de matí, no? No aguantava, Blanca. No aguantava un minut més sense voret. Per què no has vingut? M'he passat les hores mirant si entraves per la porta. Deu ser que has begut un poquet, no? I quan ho beu un poquet, troba certes coses a faltar. Troba que no sóc l'únic que s'ha fet una copeta esta nit, no? A bé, és que ha estat així la meva cosina i... Bé, va, què vols? No vull res de menjar, ni vull cridar per telèfon. Cridar? Pa què? Si el que m'interessa ho tinc davant. El que podríem és... fer-nos eixa copeta que no ens hem pogut fer al bar. Bé, però només una que estic cansada, eh? Et va bé l'herberet o trac la casalla? Espera, vine així, que no puc més. Va, no volies beure? N'acabem de beure. Vine així. Tenim tota la nit per a beure. Roc, una copeta, i si no t'apanya res. He estat tot el sant dia pensant en tu. Tot el sant dia. Desitjant tindre d'esta manera. No em digues ara que no, Blanca, que em tens bullint. Com l'arròs al forn. Thank you.
Que de viure a Madrid a viure ací deu canviar la cosa. No se't fa molt xicotet? Hi ha coses d'ací que m'agraden molt més que les que em trobava per allà. Pareix que li estàs agafant molt de gust tu a la botiga, no? Més que a la botiga, a la que la ten. I mira, sabent com està de soletes, no et dic jo que no vinga més sovint. Podríem fer alguna coseta els tres? Alguna coseta de què? Anar a veure Jaume mateix. Jo no puc. I acostar-nos tampoc podries. Tampoc. Què passa? No et trobes bé? No ho sé. Tinc una gror molt gran i fa molt de mala panxa. Esa mujer niega hasta lo que no puede negarse. ¿A quién puede estar protegiendo? No sé, cada vez tengo más claro que esa foto no llegó al expediente por casualidad. Ferri torna demà, no? Ei, no, eh? Que ni et passa pel cap. Nosaltres anem, tornem i li deixem la motet on estava. Blai, que està pitjor. Com que està pitjor? De moment el tinc al xip, però si no millora d'ací a dos dies no podré impedir que crida el metge. Hem de continuar igual. No alçar sospites. Quedarem així, no? Victòria. Entra-li a l'aire, busca-li la careta, talla corda i no perdes el lloc. Sobretot, no perdes el lloc. Bona terra tenen vostès i tal per a la casera, don Álvaro. No, don Álvaro! Que peraix a la carretera. Joder, la puta mare! Però tu pa que soltes, eh? Corre! Va, xiquet, va, no t'adormes.